Bé, bon dia. Gràcies a en Jordi Bilbeny i a l'Institut Nova Història per donar-me aquesta nova oportunitat per poder compartir amb tots vosaltres el que vaig descobrint, molt content i molt emprenyat. Ho vaig descobrint contra Madrid i també particularment contra Barcelona, perquè el que ens apliquen la censura directament és a Barcelona. El títol és Les constitucions catalanes són vigents, apliquem-les. Constitucions aquí serveix per abreviar tota una sèrie d'estructura jurídica complexa que estic descobrint, on també es parlava dels capítols, els actes d'acord i tots els privilegis, etc. Tota una sèrie d'elements del dret, del conjunt del dret català, que era potentíssim i complexíssim. Lògicament estic obert a millorar i precisar tot el que calgui en la mesura que avancem en recuperar l'autèntica història de Catalunya, i aquí doncs l'Institut Nova Història i altres grups estan tenint un paper fonamental en recuperar-ho. Com tots gairebé suposo sabeu, és fonamental trobar autors de referència per poder abordar cada tema. Jo ara mencionaré, però no els citaré, Francisco Lías de Tejada, Ferran Soldevila, Francesc Maspons i Anglacell, Josep Coroleu i Josep Pella i Josep Maria Torres. El tema de les constitucions catalanes ha agafat una mica d'actualitat en la mesura que els acords entre el PSOE, els acords anticatalans entre el PSOE i Junts, doncs hi ha un paràgraf que diu reivindicacions i demandes que tenen un profund recorregut històric i que han adoptat diferents maneres des que els decrets de nova planta, estan en plural, no sé quants decrets de nova planta es refereixen als de Junts per Catalunya, van abolir les constitucions i institucions seculars de Catalunya. Bé, per poder abordar això és importantíssim que recuperem el punt de vista català. No fa gaire temps em vaig adonar que ens han inculcat, lògicament, el punt de vista castellà. I si veiem des del seu punt de vista, doncs entenem i actuem des del seu punt de vista i no des del nostre. Llavors hem de recuperar el punt de vista català i per recuperar el punt de vista català doncs hem d'aprendre catalanitat i per aprendre catalanitat hem d'anar als catalans lliures d'abans de 1714. I aquí doncs he concentrat el que he avançat en aquell llibret meu, Conèixer els catalans d'abans de 1714, una aproximació. Des del punt de vista català, en dret internacional tindríem una força enorme perquè tenim uns drets històrics importantíssims que resulta que nosaltres, els nostres dirigents, silencien. Nosaltres som el Principat de Catalunya, ocupat des de 1714. El Principat de Catalunya, un dels primers estats europeus, el més poderós durant segles, el primer constitucional, independent fins al 10 de setembre de 1714 i ocupat des de l'11 de setembre de 1714. I nosaltres volem tornar a ser lliures i per això els ocupants han de marxar. Però si això no ho diem nosaltres, ningú ho pot dir per nosaltres. Des del punt de vista del dret públic català hem d'explicar que la Constitució espanyola de 1978, aplicada al Principat sotmès des de 1714, primer és la de l'ocupant, segon, és 5 vegades il·legal a Catalunya, perquè a Catalunya només són legals les lleis paccionades a les Corts, perquè les últimes constitucions declara els Borbons proscrits a eternitat, perquè la Constitució espanyola no va sortir d'una assemblea constituyente, sinó d'un Parlament escollit amb arguments polítics i no tenia com a tasca fer una Constitució espanyola, i a més perquè va ser sota amenaça, tot contracte sota amenaça és invàlid, i a més perquè el dret de conquista no crea legalitat i menys legitimitat. I a més és anticatalana, perquè la Constitució espanyola ens nega tots els drets humans, socials, fonamentals, tots els que vulgueu. Per què? Perquè ens nega ser catalans. Per tant,
Només tenim drets si renunciem a ser catalans i acceptem ser ciudadanos de Estado espanyoles. Per tant, són unes constitucions il·legals. En canvi, les constitucions catalanes són vigents. Quan abans he dit-lo del punt de vista, hauria d'haver ensenyat ràpidament d'aquesta imatge, perquè això costa d'entendre a vegades que hem de recuperar el punt de vista català. Un mateix dibuix és interpretat com un 6 o com un 9 sense cap mala intenció, simplement el punt de vista en què està cadascú. Però si agafem aquest dibuix, aquí resulta que des del punt de vista que veu aquesta dama amb el sombrero i tot el vestit, etc., això és interessant, és complex, és maco. Des del punt de vista de la girafa, això és un sombrero. Doncs resulta que des del punt de vista castellà ells són això i nosaltres som això, des del punt de vista català resulta que és al revés. I això és el que des del punt de vista històric està fent l'Institut Nova Història i altres, des del punt de vista de la llengua, només vull dir que defensar la llengua catalana sense explicar que si l'hem de defensar és perquè estem ocupats i volem que els ocupants fotin el camp, si no diem això, defensar la llengua catalana és fum, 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 que tapa que estem ocupats. I des del punt de vista jurídic, és el que ara estic començant a desenvolupar, nosaltres tenim el nostre propi dret. La llei catalana era el costum del poble escrita, la llei castellana, que és la ley lo que dice el rei. La nostra justícia era de baix cap amunt, del poble cap a l'autoritat, la justícia castellana de dalt cap a baix, de l'autoritat del rei contra el pueblo. I les constitucions és el que ara estic entrant. En contra del que ens han fet creure i que repeteix aquest acord PSOE-Junts i que Puigdemont, quan el va presentar, va dir, el decret de nova planta no va pretendre derogar ni abolir, que és el verb que van utilitzar ells, ara recentment, les constitucions catalanes. És més, després d'una sèrie de punts de funcionament, d'audiències, etc., el punt 56 diu: en todo lo demás que no está prevenido en los capítulos antecedentes de este decreto, mando se observen las constituciones que antes había en Cataluña, entendiéndose que son establecidas de nuevo por este decreto y que tienen la misma fuerza y vigor que lo individualmente mandado en él. O sigui que Felipe V de Castilla va respectar les constitucions, va anul·lar els furs valencians, per exemple, però sabia que no podia derogar els catalans. Però és que és més, encara que hagués volgut derogar, en dret català no tindríem que fer-ne cas perquè és il·legal aquí, per tant és de l'ocupant. Però és que és més, ara llegiré en castellà perquè és com està escrit i sempre que ara em veig obligat, diguem, a parlar en castellà, dic, aclaro que és la llengua del Estado ocupante des de 1714, d'un llibre fonamental, que és aquest, Los fueros de Catalunya, on dos advocats, Josep Coroleu i Josep Pella, fan una reformulació de les constitucions catalanes, aquestes són les últimes, del 1701-2 i 1705-6, en forma moderna, en títols, capítols, articles. Llavors ho llegeixo tal qual està. Hay que saber y proclamar para los que lo ignoran que Felipe V revocó el decreto de nueva planta posteriormente y por 2 veces de este modo. Cuando por instancias de Isabel de Farnesio, esposa del monarca, pasó a manos del ministro Alberoni la gobernación de los asuntos públicos de España, alzáronse, dándose las manos para sofocar los atrevidos planes del privado, Austria, que aún no había reconocido la dinastía borbónica en España, la misma Francia, la Gran Bretaña y Holanda. Las potencias reunidas en tan formidable liga firmaron en Londres el día 2 de agosto de 1718 un tratado cuyo artículo 8 dice: además se ha convenido en que el tratado particular de paz que se ha de hacer entre el emperador y el rey de España habrá
una amnistía general para todas las personas de cualquier estado, condición, etcétera, que hubiesen seguido el partido de una u otra potencia durante el curso de la última guerra. Por lo cual la amnistía será permitido a todas dichas personas y a cualquiera de ellas devolver a la entera posesión y goce de todos sus bienes, derechos, privilegios, honores, dignidades e inmunidades, para gozarlas tan libremente como las gozaban al principio. Això, Felipe V accedió al Tratado de las Potencias Unidas o de la Cuádruple Alianza. Firmó la adhesión en Madrid en 1720, precisamente el 16 del mes de enero, cuando se cumplían 4 años del decreto de Nueva Planta. Pero hay más. En la paz definitiva de Cambrai, en la cual cesaron por completo las pretensiones de la Casa Austríaca al trono de las Españas, reprodújose íntegramente el capítulo antes copiado correspondiente al artículo 9 del tratado y Felipe V lo aprobó, lo firmó el 26 de mayo de 1725. Bé, només si les constitucions són vigents, apliquem-les. I només, evidentment, només anunciaré algunes coses. Milloraria quantitativa i qualitativament la vida diària de tothom, desenvolupament del nostre esperit comunitari, circulació lliure de llibres, per tant, cap tema tabú, eliminació de la corrupció social, la insaculació, garantia la immunitat del poble, immunitas plebis. La justícia havia de ser ràpida i es sancionava a qui ho retardava. No hi haurien desnonaments perquè la casa era el temple. No hi hauria lletres petites als contractes perquè això significaria l'ostracisme per voler enganyar el poble. Hi havia igualtat, complementaritat profunda, qualitativa, no formal, ni per quotes home-dona. Exemplaritat de les autoritats que havien de guanyar-se el respecte dels seus i el respecte dels contraris. Les eleccions, cas de Berni, serien en dies fixes prèviament acordats. Els pobres eren un estament transitori. Era pobre qui per viure havia de treballar. Possessió d'armes de dia i de nit sense cap impediment. L'accés a la terra diferenciant el domini útil que permetia al masover vendre, hipotecar i deixar heretat la terra respecte a la propietat, sempre que complís les condicions amb la propietat eminent o directa. Seguretat als camins de mar i de terra, sense passaport ni cap document. Relació entre catalans i mallorquins, mateixos drets, valencians, hi havia el ius solis i ius sanguinis, inviolabilitats, domicili, lloc de refugi, correspondència, protecció. Insistir en les constitucions en la protecció dels catalans, la prevenció de l'abús. Amb tot això, doncs, en dret català no tindria sentit parlar d'Estado de Derecho, sinó en tot cas de dret amb estat. La resposta a com estem seria molt senzilla, dir la veritat, érem el poble més lliure, estem sotmesos, volem recuperar la llibertat, ocupants, marxeu de terra nostra. Dir la veritat, com deia Francesc Pujols, els catalans serem coneguts com els compatriotes de la veritat. Visca Catalunya de nou lliure!